La vida dels habitants d'Oliva a principis del segle XX estava molt lligat a la terra. Eixe lligam que tenia amb la terra i amb la natura era el que feia d'allò les tradicions i les costums d'un poble, sobretot molt rural. I també, el més important de tot, era la comunicació entre les persones més pròximes, els seus veïns. Això era realment una manera de viure. A principis del segle XX, efectivament, l'escola no era obligatòria. Per tant, anaven si podien anar, perquè hi havia xiquets que a molt temprana edat ja tenien que anar a treballar. Esos xiquets el que feien era anar al repàs per la nit. Una altra cosa també és que les classes estaven dividides per sexes. Els xics a un costat i les xiques a un altre, no estaven junts en l'escola. I ja dic, no tot el món es podia permetre anar a l'escola. Hi havia que anar a treballar i ajudar a la família. En l'escola anàvem, ahir a l'Ajuntament, al costat, estava l'escola. I Consuelo Sanz, que era d'Oliva, venia, és que anaven menudes i grans totes juntes. I Consuelo Sanz tenia les menudes i una altra mestra que venia tenia les més majoretes. Que no era per, així com ara és per cursos i això, entonces no, entonces era tot a ull. No feien res de tot això. I allí, mira, ens ensenyaven de tot, els llibres que teníem, d'això llegíem el que en fèiem. Per la vesprà a voltes fèiem també, bordàvem o fèiem vaenica, fèiem coses d'aixes. Fins no sé quins anys, 5 o 6 anys, no ho sé, a les monges. I després ma mare me'n recorda que va voler ja anar a Llinfront, que és les escoles de l'Hort de Palau. Jo recorde que li rodava la taula, que no volia, jo volia anar allà. I allí en les escoles estes de gastar 2 o 3 anys, no sé, però vaig tindre uns mestres un poc especials, majors, això, i no recordo que ni castigaren a ningú, no ho sé, no recordo. I allí era no una escola unitària, però quasi, perquè n'hi havia gent prou més major que jo. I jo crec que no era mal alumne tampoc, no sé, no he tingut mai problema. A l'escola, com podies fer el magueto, i te n'anaves a computar. I després li dient a la mare, xica, no saps? No. Dir la veritat i no passava res. Trobo que teníem més respecte als professors. El que dia la maestra anava al cel. Anàvem a l'Hort de Palau, a escola, que era baix de ma casa, que ara és de l'Ajuntament. I una meravella, per mi, perquè en el moment que ella no estava, la professora era jo. En seguida, Maria Navarro, passa, mira, parlava en castellà, doña Paquita, y decía, hoy os tenéis que quedar con María, os tenéis que portar bien, porque si no, os voy a castigar cuando venga. I totes en creien. Després vaig anar també en doña Carmen Checa, abuela de Pepita, que mos volien molt a nosaltres en l'escola, perquè mos portaven bé, no érem rebeldes com avui la majoria dels xiquets. Jo era molt jugarrí, i en compte d'anar-me'n a l'hora que tocava a l'escola, ens vam tornar jugant al soldaet.
i vaig arribar tard. I l'home pues, em va tirar, em va dir que no entrara. Entonces ma mare, com no tenia fama tampoc ell de massa bon mestre, i ma mare ho havia parlat ja amb el director de l'Acadèmia Almi, em va llevar d'ahir i em va portar a l'Acadèmia Almi. I ahir vaig estar 4 anys, fins als 14, que me'n vaig anar al seminari. El llibre en les mans. Després portava una carpeta en les mans i anava al col·legi. Que encara me'n recordo de l'hermana Subina, més mala que un doloro. Tenia un palo, pam, a les mans. No tenia piedat esa hermana. Hermana se arruïna. Llibre ne teníem només un per llegir i teníem l'enciclopèdia que ho tenia ja tot. Tenia aritmètica, geografia, de tot. Matemàtica, tot ho tenia en un llibre. Només teníem aquests 2 llibres. I llibreta teníem també pintures, teníem de tot això d'allí bé. Si sabut algo és anant de nit amb mestre que volia guanyar més diners i feia escola de nit. I així ha sigut la vida meva. Als 3 anys vaig anar al col·legi, fins als 7 anys. I als 7 anys, per circumstàncies, vaig tindre un altercat i em vaig agraviar. Agraviar, que vaig plorar i vaig disgustar. Entonces, jo ja no volia tornar. Però així i tot vaig acabar el curs 2 mesos que em faltaven. Jo anava a l'Hort de Palau i el mestre era don Tomàs, que alguns d'ací algú haurà anat a ell. I solia així mos feia posar la mà i mos pegava en un bastó que tenia ell, però mos pegava les mans. Però bé, mira, bé. Jo anava a escola per la nit. Un xic era mestre i mos donava uns quants la classe com si anàrem a escola, però era per la nit que anàvem. Això era la meva escola. Fins que vaig tindre 14 anys i me'n vaig anar a cosir al sastre, a ensenyar-me a cosir. Per la nit m'adormia i el mestre li va dir a mon pare: «Este xiquet ve a dormir». Jo vaig anar a escola fins als 11 anys i m'agradava estudiar. I, per cert, vaig acabar, la més xicoteta era en el graduat en els 11 anys. I volien, la senyora esta, portar-me a estudiar, em van estudiar les filles. Però mon pare es pensava que quan només diria una xiqueta, diu, ara se l'enduen a un convent, me la fa monja i ja no la vaig mai més en la vida. De l'escola jo, bé, anava amb Doña Carmen. El que més m'agradava era dividir. Dividia per totes les xifres. I bé, però vaig acabar pront, als 9 anys, ja no, 9 i alguna cosa. Allí no feia tanta fred, tancaven totes les portes del pati que tiraven i tot això, i mos aguantàvem, anàvem ben abrigats, potser no llevaves l'abriguer que portaves o el jaquetonet, entonces no s'estilava molt. Era abrigo, el que portaven sempre. No he anat a escola. Desesperat. Va vindre un moment que vaig anar una temporada amb Juan Blai, a l'Ajuntament. Juan Blai escrivà. Ja no vaig anar més. M'anava en fora.
I vam muntar l'acadèmia Almi, que allí anaven, i em metien de nit també. Vaig anar a temporada de nit, de 8 a 10, per exemple, o de 6 a 8, i mira si era listo, que el primer que feia, donava a la casa sense entrar al vàter a fumar. Ojo, eh? Jo anava a escola a la Falange, que era una escola que hi havia molt vella. I allí, aquesta escola, molts anys, hi havia un tros rodat, que això posaven la trillaora quan trillaven el blat, també. Posaven la trillaora allí i hi havia tot rodant de roses de petit mení. I nosaltres, pel mes de maio, ne portàvem a Doña Milagro, que era la meva mestra. Vaig anar allí fins als 14 anys. I van ser les primeres que ens van donar el certificat d'estudis. Recordo jo que anava a l'Hort de Palau i estava apuntant, entonces estava en el professor era don Tomàs, un home que... I eixíem a la pissarra i apuntaven cada un. Jo estava apuntant curso 52-53. Això ho tinc ahir com si ho tingués escrit. I en això entre mon pare, parla en el mestre i em va portar a plegar olives, que entonces plegaven les olives, però es torró, encara. I, bueno, total, que d'ahir recordo jo l'escola que tinc. Després ja anava per la nit a una acadèmia, a ensenyar-me a llegir i escriure les 4 regles, que hi havia, només buscaven allò. Mira, que sàpiga les 4 regles ja està bé. I això és el que recordo jo de l'escola de menut. A 5 anys ja llegia com ara. Anava a les mongetes. Entonces vaig anar fins als 12 anys. Després, per necessitats d'ajuda en casa, perquè sóc la major de 6. I ma mare tenia molta il·lusió en els estudis, però no podia ser. Entonces, després vaig anar a l'acadèmia Almi, a Don José, 3 anys més. Després vaig fer el corte, Sistema Martí, que era el que s'estilava, i major de 6, pues... Recordo que el llibre era Càlcul mercantil. I la geografia, pues això per mi no existia. Existia el dictat. Que això del dictat, me recordo, per a mi va ser el millor, perquè després ho corregien, faltes d'ortografia, punts, comes i tal, que a mi això m'entrava o no m'entrava, però això m'alegrava. Vaig anar una temporada a l'Acadèmia Almi i sense acabó. Els xiquets que tenien sort, perquè era una gran sort poder anar a l'escola, quan acabaven, els més, més ben possessionats podien anar a jugar i parlar d'aixòs jocs que diem. Però hi havia molts xiquets que havien de treballar després de l'escola. Hi havia que anar a treballar, hi havia que anar a dependre inclús un ofici. Jo recordo els meus tios que estaven ensenyant-se per a barbers. Anaven a veure com tallaven el monyo a la barberia i a dependre. I tot això, clar, al llarg del temps ha anat desapareixent dels oficis que es ensenyaven als xiquets. Avui en dia ja tampoc existeixen. Era la veritat la necessitat la que portava l'ajuda a la família a tindre que enviar els xiquets a treballar o a dependre un ofici.
Quan acabàvem l'escola m'anàvem a casa. Ens deixàvem els llibres i tot això i m'anàvem a jugar a la placeta. Jugàvem a botar, a xives, a tot. Jugàvem amb tot perquè quan no hi havia cotxes ni res, jugàvem a córrer per mig del carrer i tot això perquè no hi havia cotxes. Després van vindre els cotxes i ja no. I quan anava a escola encara, els dijousos teníem lliure per l'esprà. I entonces me n'anava a casa el director del Banc de Vizcaya a per la xiqueta i me la portava a casa. I entonces ma abuela me l'agarrava i jo em posava a jugar amb les meves amigues i ma abuela la cuidava. I ells ho sabien, això. I total anava per un berenar. Segaven, i quan segaven deixàvem brotets i nosaltres, un xic o dos com jo, anàvem plegant les palletes aquestes que tenia l'arròs. Dir als teus amiguets, si volen guanyar un quinzet, a replegar totes les panolletes aixes. I anàvem i replegaven aquells homes 2 pessetes, els xiquets, i jo em quedava mirant, jo treballo més que ells, que traques cabassos. I vam passar la vida així. Espigolar era quan acabaven de collir un puesto, les cacaues o el blat o el que sigui, anaven a veure el que hi havia. Jo recordo també haver anat amb mon pare al pla, després de segar l'arròs, a veure un verinet d'arròs així, l'altre allà, i anàvem així plegant per pare, perquè no n'hi havia més. Els primers xiquets eren, pel que deia Paco, plegar olives, anar a tocar raca a la rotera, a la Sénia quan rodava, estava en xiquet allí, perquè l'animal no s'apagara, i anava una miqueta al guiret, i pam! Saps? Tocar l'animalet, i l'animalet sabia que estaves allí, i anava més alet. I els xiquets aprofitaven, o per anar a plegar olives o garrofes, o anar a tocar raca. Era paterme. Jo tenia 7 anys i en la comunió jo vaig comulgar perquè tenia un tio, cosí germà de ma mare, que va cantar missa i va fer el dia de la cantar. I en ese dia vaig comulgar jo i 2 nebodetes més majoretes que jo. Jo vaig comulgar xicoteta perquè va ser la festa de la família. I va fer un banquete, este senyor, en casa d'Alonso, en què estava la casa d'Alonso. La festa, entonces, fent una paella, i anàvem tots els familiars a la paella fent xocolata de matí i després era la paella. Així celebraven les comunions d'antes i bodes també. Quan vaig fer la comunió, els meus pares van fer una festa bonica perquè van invitar a la família, cosins i cosines i els amiguets del carrer i em van fer un banquete en xocolata i panecillos i tot això. I portava el traje molt guapet d'encaix, que me'l va regalar la senyora esta, i estava, tot el dia estava contenta, vinga les ballades, de contenta que estava. El meu vestit, un vestit blanc de comunió, que vaig anar a la Casa de les Comuniones a València a comprar-me-la, d'organza. Els jocs al carrer també comportava
el socialitzar a la gent dels barris, dels carrers. Els xiquets tenien molt ample per a poder jugar, cotxes, si a casa n'hi havia, però molt poquets, vull dir, eren espais realment per a disfrutar els xiquets. I en els jocs hi havia jocs tradicionals que, de fet, molts s'estan perdent. Avui en dia els xiquets no juguen al carrer, desgraciadament. El sambori, per exemple, sambori és aquell de ratllar en terra i botar amb una cançoneta. El botar a la corda, aquests són jocs més de xiques en aquesta època. Després els xics tenien, per exemple, jugar als bufos. Jugar als bufos era replegar les caràtules de les caixetes de mistos i amb una xapa de sabata vella l'havies de traure d'un rogle. A les potes també passava igual. Hi havia una sèrie de jocs. A la quita amagat podies també jugar. A fer arca, sobretot, això hi havia que quedar en les quadrilles d'un barri o d'un carrer i anar en l'altre i dir a tal hora farem la guerra, mos veiem allà al castell de Santa Aneta. Això també, en aquesta època també es feia. Avui en dia els xiquets, ja saps el que passa, amb tota la tecnologia no solen eixir molt de casa. Nosaltres a les boles, a corda, i també n'hi havia xiqueta que les mares feien, ensenyeu-se a fer vainica, això o allò, i a mi em va pegar per fer bolillos. I baix d'una farola, una senyora d'allí al carrer ja major, em va ensenyar a fer bolillos. La meva germana era tot cosir. I tota la roba de ma mare que tenia per cosir li la va gastar per fer bates a les tines. Eren prou travieses les dos. Joguets jo entonces, pocs o molts no, però alguna coseta sí que les abueles i els abuelos mos portaven les coses, alguna coseta d'aixes, però molt poquitiu. I fem unes jugates que mos agarràvem de carrer i acabàvem en un altre. Però, en fi, vam passar. Jo me'n recordo que ho passàvem prou bé encara. Prou bé. Joguers no en tenia d'aixos de... A mi el que em deixaven era un llibre, casques que diuen, cosa dolça, i pràcticament res. És el que em deixaven els reis. I si jo he jugat alguna volta així a soles en casa, jo cavallers no n'he tingut mai, però en la rajola jo feia el cavallet, em feia la serieta, me la cosia jo, feia la serieta i jugava. I de jocs, una volta vaig tindre un poquet que eixia jo més de casa i això, la pilota a mà que jugàvem davant del Rebollet, que estava al mercat ahir. I ahir n'hi havia, entre paraes i casetes, hi havia una estirada i ahir jugàvem a pilota. Després ja vaig passar al trinquet també, jo era molt jugarrí. I al futbol també, però menys, jo era més de la pilota, però li pegava molt bé les dues coses. En el seminari vaig ser futbolista, en compte de pilotari. Els reis portaven molt poquetes coses als xiquets, però nosaltres teníem algo de joguet. I ens vam encapritxar, la meva germana i jo, en un nino gran. I ens compren un nino així de gran. Ma mare li fa la vestimenta, sabatetes, tot i tot de lo més bé. I les xiquetes del carrer venien a jugar en el nostre Pepito. I bé, però de tant de besar-lo, me'l van embrutar. I un dia que no estava ma mare, diem, llavem-lo, pobret. Ens posem a llevar-lo, ens toquen a la porta, ens anem a obrir i quan pugem el nino no cabia dins de la safa, era de cartó. I ens se va desfer ma mare, senyor, en lo que costava entonces. És que estava brut i l'han llevat.
Bueno, allò va ser el fi de món en el carrer. Joguets, en este moment no me'n recordo perquè eren tal, m'ho regalaven una nina per Reis i després, ai, mira, ja ha desaparegut la nina i la guardàvem per l'any següent. Com jo tenia 2 germanes més, doncs anàvem passant-ho d'un puesto a l'altre. Després ja el regalaven per Reis unes sabates o un jersei, ja era més... El fer-te més fadrina ja era una altra cosa, però com ara... Els meus rebesnets tenen per parar un tren de coses. Antes això no ho teníem, una coseta. I quan es tancava eixa teníem una altra. Però han sigut felices en la nostra època perquè tots tampoc no teníem el que teníem nosaltres. Antes massa poquet i ara massa. Massa... perquè jo tinc una neta de 16 anys i cada volta que veiem a casa em fa, abuela, no es comences, jo ves espai, no pegues en el got, o si el posen alguna cosa dins del got. Jo tot el que sent a la tele li ho dic a ella. I fa, abuela, no mareges, no mareges. Antes era molt poquet. No podies eixir casa i de casa. Jugaves, quan eres més joveneta, jugaves, ara se'n van a la discoteca i nosaltres entonces jugàvem a la corda, a botar. I és això l'únic. Jo tenia el rei Menxora i sempre venia en una cava, quan fora un cavall era una haca, però era així, i venia allà a la porta de casa i jo li dia un verset i em deixaven els joguets. Després, ja el dic, si alguna volta eixíem al carrer i t'ajuntaves amb les amiguetes, jugàvem a les boles, a pago, i jo què sé, el que sia. I el de tocar per nets i tot això, això era igual de matí que de nit, més quasi més per la nit que pel matí. Em va comprar mon pare que anaven a Sueca a plantar arròs i em va portar un camionet i un baló. Això són els únics jocs que he tingut jo de menut. Bueno, passava gana de la Mariquita Pérez i eixa niña era massa cara. Entonces, ma mare era molt activa, molt. Entonces, en un ninot de cartó, en la cara boniqueta, un any me'l deixava de xiquet en un pantalonet i una camiseta, i a l'altre any una bata. El mateix rei. Prova d'això és que quan em vaig casar als 25 anys, ma mare va tindre en compte comprar-me una nina que encara la conserva. Van regalar una volta ma abuela un cavallet de cartó. I per Reis. Ai, que bo! I era una plataformeta de madera amb 4 rodetes i me'l vaig deixar al ras. I baixa nit va ploure. I l'endemà m'alça i li puja el xapof. Era cartó, era palla d'arròs. En fi, això, l'únic joguet que he tingut. No he tingut temps de jugar. Primeries del segle XX, en general les cases eren molt semblants, les cases de llauradors, diguem. Solia tindre una distribució, bàsicament, de planta baixa, algunes tenien una planta superior, una cambra inclús. Després, a la part interior, a l'entrada, podien inclús tindre un espai per a poder entrar els animals en el corral. Al fons de la casa solia haver un corral i a la dreta o a l'esquerra, en l'entrada, sempre hi havia un lloc reservat per a una habitació. Després una xicoteta cuina, igual algun aseo, però no com el que coneixem avui en dia, sinó allà al corral hi hauria un tancat per a poder fer necessitats.
i ja dic, bàsicament el corral al fons on estaven els animals. Després, en la planta superior, en l'aldana o en la pallissa que diem nosaltres, el que s'utilitzava també era per assecar aliments, vull dir, igual s'escampaven allí cacaues per assecar, alguns fruits que també es podien secar, es penjaven els melons de tot l'any. O sigui, bàsicament una casa destinada a lo rural, realment, sí. Les cases, les normals, perquè tota la vida han hagut cases més bones, més boniques i més normals. Era una casa en l'entrada, en si a lo millor a la dreta hi havia una habitació, després, jo diré com era ma casa. Hi havia una habitació i després entraves i era com si fos un comedor, que hi havia una ximenera en terra. I després entraves més a dins d'un altre navar, hi havia un pati en plantes, i allí tenies el pou, i bueno, tot per escurar i tot això. I després del tot passaves al corral que diuen. La casa era xicoteta. Entraves en un quadre gran, una ximenera, un canterer que posaven els botijons i els cànters, i en seguida un trosset de patiet i el corral. Era una casa un poc especial. Hi havia una espècie de rebost que baixava una altura així de baixar. I el pati i d'això de darrere, el corral, estava un poquet altet. I per eixir al pati tenies que alçar la cama, probablement a aquesta altura. I eren portes antigues i tot això. I ahir hi havia un rebost que recorde que quan mon pare feia creïlles o moniatos, cacau, el que fora, allí ho guardava. Hi havia molt de lloc. I hi havia una espècie de, el que en castellano diuen pollo, no? Corregut, així, no? I allí guardàvem les coses. Jo me recorde que guardava les boles de jugar o els bufos que jugàvem al carrer i això, pilotes, jo me guardava tot allí. La ma casa resulta que era la casa més bonica del carrer Governador. La primera casa que es va fer. Ma mare era fadrina. Y mon abuelo era mestre de obres entonces, que és un arquitecto antes. I mon abuelo va fer una casa molt bonica, amb balcons, una casa bonica, amb talla, al comedor, una casa molt bonica en aquell entonces. La cuina tota xapada de taulells, se ne fa la ximenera. Teníem una cuina d'eixes de foc i dalt va posar, per a que tinguérem aigua calenta, li va dir a un manyà que li fera per poder posar aigua allà dalt, la que teníem d'això, per a calfar, per dutxar-nos i tindre aigua calenta per llevar si ma mare llevava. En ma casa, jo recordo la casa que teníem, com és prou gran, dalt teníem diverses habitacions i les habitacions de baix. Ma tia Rosa a mi em feia posar dins del viver, un viver que teníem a la dreta, després d'això teníem una set allí, però mal fet, desastrós. Els apartats eren distints llits, però en habitacions també distintes. Els pares, les xiques i després els xics en distints llits. Per la part de dalt tenia dues habitacions cara al carrer i quan pujaves a l'escala una entragrana. I en seguida, dins un quarto xicotet, i el que pujaves a l'escala, fronter, un quarto i dins un altre. Un xicotet que tirava al terrat, que és quan mataven el cerdo, posaven les botifarres i tot això per a que secaren i que no estagueren dins de casa, en una finestra al terrat. Hi havia una cuina econòmica que tenia fornet i tot al costat, que hi entraven allí.
I en el comedor hi havia una estufa de ferro que li posàvem la llenya allí i caldejava tot l'ambient. Una cuina de llenya, la ximenera per a calfar-nos i un armari al costat de la cuina de cristal, en unes flors de cristal, i allí tenien totes les coses. En la pallissa, ahí posàvem forraje per a l'animal. Teníem una burra i coses d'aixes. Poqueta cosa, perquè la casa també era menuda. Una pica ben gran. Allí ma mare tenia una llosa de madera en els escalons, així, la madera, i en la llosa, com era tan gran la pica eixa, que del pou ho abocaven tot ahí damunt. Allí vinga llevant i a estendre. Ma mare era molt aficionada com jo a les plantes. Sempre tenia tot ple de plantes, tot el quadre que teníem, el pou i tot això, tot ple de plantes. Al fons de la banda de baix, un estable per a animals. Mon pare, en un moment donat, però molt poc de temps, va tindre una burreta, o burret, no me'n recordo, i el va tindre allí dins. És l'únic animal que vam tindre, perquè ell gastava la bici, i animal no en tenia. Teníem el corral, que diuen, per un tros només pa corral. I teníem un macho, que diuen entonces, i teníem un cerdo i una cabra per a fer llet, per a que nosaltres beguérem llet. I els animals els teníem, que teníem un sequer, les gallines i tot això al sequer. I allí només teníem aquests dos animals. I després del tot passaves al corral, que diuen, que estaven les gallines, els pollars, pardalers no, les gallines, els conills, jo què sé, tota la classe d'animalets. Després estava l'estable, que diem, que en posaven l'animal. El pare era llaurador, tenia el seu cavall, anava a la terra, tornava. Teníem el corral, una casa prou gran per a l'època d'antes. Teníem una saleta menuda que baixaves en 2 escalonets i era acogedora, molt acogedora. En el tema de l'aigua, clar, la gent sortia de seus propis pous. Moltes de les cases solien tindre el seu propi pou. Però també hi havia gent que no tenia pou a sa casa i anaven a pouar a la font. La famosa pouada amb el cànter i anar a la font. Jo recordo d'aixina per damunt algunes que s'han conservat, encara que no funcionen. Al carrer Sant Llorenç hi ha una font, a la plaça de Sant Isidre, al Pou d'Alzina. El Pou d'Alzina era un lloc on es podia pouar també. I clar, ja després, en l'any 27, és quan es posa en marxa la construcció i tot el traçat de l'aigua potable, que per fi s'inaugura en el 28, l'any següent. Nosaltres hem viscut tota la vida ahir al carrer del Carme. Teníem una casa, no era molt gran, però teníem una casa bé, amb pissaeta i tota seeta, i teníem aigua potable darrere de la porta, perquè entonces no n'hi havia diners per instal·lar cosetes, i les persones venien moltes a pouar a ma casa perquè no tenien aigua. Però ma mare era un poquet manioseta, i no sé si coneixeràs la Font del Merdero. Allí era una aigua que diuen que era molt bona. I ma mare mos enviava a les 2 i totes les del veïnat mos anàvem a pouar a la Font del Merdero. I quan veníem, l'agarraven el botijó. És que és bona esta aigua. I havíem pouat a la placeta de l'Ajuntament, que n'hi havia una fonteta. I nosaltres morríem. I entonces ma mare deia, ja heu pouat a qualsevol puesto, no? Han anat a la Font del Merdero.
La llum i l'aigua en ma casa es va posar molt pronte, però tots no ne tenien. Això han ser seleccionats persones com pensaven, com aquest tio meu, que festejava en ma tia, i ell era un xic modern que estava a l'Ajuntament d'escrivent i tenia gust d'aquestes coses. Tindreu liquidat, això. A ell li agradava la llum i l'aigua. En ma casa no hi havia aigua, el que hi havia antes en els carrers hi havia moltes fonts i carrers sí, carrers no tenien font. I estava el pou d'Alsina, que ara no l'usen, però encara existeix, està allí. I anàvem al pou d'Alsina a pouar en canteres d'aigua i jo vivia a propet perquè vivia al carrer Sant Josep i anàvem i pouàvem aigua. El que no tenia aigua al corrent tenia un departament en unes jarres així, grandotes, cànters, que es diuen cànters. I allí posaven aigua i d'ahir la gastaven. Una jarra gran rebia l'aigua allí en el pati. I que jo recorde que en ple hivern anava a llevar-me i feia, ui, això està molt gelat. Estava a l'aire lliure. I ma mare una volta em va fer, me'n recorde, en l'Emili et passarà això també. Ja no em vaig queixar més jo, que l'Emili em llevava el que fora l'aigua ben freda i tranquil·lament. Respecte dels menjars tradicionals de l'època, jo diria que són els menjars que avui estan de moda, no? És de la cuina de mercat o de temporada, no? Cuina de temporada. La cuina de temporada ja era, a principis de segle, ja era el que es feia, perquè així es menjava, vull dir, del que donava la terra, i en aquest moment no podies comprar tomàquets a l'hivern, però quan venia l'estiu tenies tomàquets. Després els menjars tradicionals, els arrossos caldosos, els arrossos secs, les paelles. Després la gent, clar, anava a pescar i tenia una quantitat de peixos distints, inclús les anguiles, que feien un plat molt tradicional, que és l'allipebre, que continuem disfrutant-lo. Això era cuina mediterrània i cuina de temporada. La caça. Anava la gent a caçar, també criaven en casa algun conill, alguna gallina, algun pollastre. Tot això era fet de casa, vull dir, era més de temporada no podia ser. Els arrossos típics dels llauradors, arròs caldós. Jo soc un molt menjador sempre, no tinc problema de res. Antes jo feia, a veure si fem un pancova, i ho he explicat el que era el pancova, perquè jo menjava pa de dacsa. En l'estiu pa de forner, però en hivern molt de pa de dacsa, menys els caps de setmana. I ma mare, arrossos i això. A mi el formatge no m'agrada, menjava pa i sardina, potser me l'esclafava darrere la porta i li feia els xorrolls i ma mare s'enfadava. I posava jo la sardina eixa salar, a esclafar, me la posava entre pa i jo feliç. Els aliments es conservaven com es podien. Molts, si tenien pou, agarraven unes bolses i en una cordeta el tenien allí. Inclús, si tenies un poal, si posaves un meló i tens un pou, efectivament sempre estava fresc. Després, per als aliments, així de tindre, per exemple, la salaura no, perquè la salaura segurament jo me'n recorde que la tenien a banda, però en la carnera normalment es posava el nom. La carn, botifarres, llonganisses, i això rodat de tela metàl·lica, i es conservava. Normalment això es posava en la cambra o es posava en el pati i allí ho teníem més a mà. De tota classe.
uns dies arròs, altres dies arròs al forn, altres dies paella, puchero, mataven les gallines, feien puchero els diumenges, quasi tots els diumenges feien puchero. Pues pescaven i agarraven el peix, el netejaven, l'obrien per la meitat, li posaven una canya enmig i el posaven en una carnera a secar. I l'untaven en oli, pebre roig i all i no sé què, i estava allí sequet i estava de meravella. Estava boníssim. Quan tocaven el salat, pues, un trosset d'això, una sardina a torrar. Tonyina. Tonyina de sorra. Quan anava ell a treballar, solia coure el recap d'antes, el recap el cuia en la cassola, i jo ja m'havia ensenyat a abocar l'arròs, perquè ella solien vindre tard. Feien arròs caldós, paella amb floricol, en aladroc, coses així, perquè mon pare, com no era menjador, i al dormir de dia i treballar per la nit, pues, tampoc no podia fer menjars molt. I mos feia ma mare a nosaltres el que mos agradava. Jo, si ma mare feia arròs o alguna cosa, jo sempre el soller per mi. És l'únic que menjava jo. Arròs caldós, paella, els diumenges feia un puchero, perquè tenia un tio fadrí que estava amb nosaltres i una dona que li ajudava a ma mare, érem 7, menjant sempre. I feia puchero i arròs a banda i arròs... I la dona que estava amb nosaltres pastava allí. Ma mare no comprava moltes coses per al menjar, perquè ens donaven de cada cerdo, de cada animal o bou, donaven una mostreta, que era un tros de magre, perquè el veterinari ho inspeccionara. I entonces ese plat que posava ma mare era després per fer el menjar, perquè no tenien res per fer el menjar. Fèiem fesols, mon abuelo feia fesols, fèiem melons, feia de tot, però la carn pues, la teníem. Quan matàvem, tenia un corral que criaven gallines i animalets allí. Quan mataven l'animalet, el posava dins la gerra. Quan va vindre, això ja molt des que anaven venent gel a quarts i a mig, o segons el que hi comprava. Un quart de gel, l'enrotllava en un sac i ho posava allí, dins de la gerra, per aguantar la carn, i quan no, la feien frito. Teníem oli i la feien frito en gerres d'això, i això era... Així es passava. Molt guisadora. Bueno, pues igual fèiem fideuà, ja, en aquell temps, fent paelles, en solemnitats, en saladilla. Ma mare recorda per Nadal que posava esta banderetes al comedor. El pa de l'època tradicionalment es feia en casa. No és com ara que les panaderies te'l proporcionen, no? Sinó que les ames de casa es feien el seu pa i es posaven a la llanda i ho portaven al forn per a coure el seu pa. Així també després, si volien fer dolços, volien fer alguna cosa, pues sempre una cassola d'arròs al forn, les pebreres que fèiem, tot això anava al forn. La gent no solia tindre un forn a casa. Ja dic, la gent d'una economia, diguem, de llaurador, no?
és difícil que tinguérem forn, entonces tot anava al forn. Després, el pa, després de la guerra, amb la manca de farina, de forment, és quan es parlen els nostres avis del pa de dacsa. El pa de dacsa era una cosa superpesada. Clar, es moria la gent en gana de menjar-se un tros de pa de forment. Això ja va ser després de guerra. El pa el pastaven en casa i el portaven al forn a que es coguera. En una setmana, potser pastaven una volta i el guardaven dins de gerres i això perquè no es secara ni res. S'aguantava tendre. Pastava ella. Ma mare s'anava a treballar i la madame pastava. I se li passaven les dones al forn perquè quan la pasta es feia bona tenies que fer el pa perquè si no es feia ruïn. I si algú li volia passar davant, primer sóc jo, com un carabinero allí davant de totes, i allí fenyia i feia els pans ella. I quan venia ma mare, ja ho tenia tot averiguat. Ma mare feia pa i feia les mones, feia de tot. En la farina que compraven, perquè no tenien blat, compraven la farina i amb llevadura feien el pa. El portaven al forn de l'entaulellat. Estàvem en casa. Jo mateix tenia 10 anys quan ma mare va tindre la meva germana i ella després, quan va ser el temps, se'n va anar a treballar. I ma abuela i jo la cuidàvem. I mon pare em va dir a mi com tenia que pastar. Jo pastava i feia el pa i el portàvem al forn i després, en mitja hora o 3/4, el pa ja estava cuit i ja la paca a casa. Que era lo normal, tot ho portàvem al forn. Les cacaues, els moniatos, les quedadilles, tot ho portàvem al forn, perquè no n'hi havia, com ara n'hi ha de tot. Pastava pa de dacsa. El pa de dacsa és com si foren les mones, però bufava i en seguida li llevaves i dins hi havia uns huecos. A mi no m'agradava el pa de dacsa i ma mare, a pesar d'aquest pa d'ordi que feia, mira, i era més dur que una pedra, si el menges aquest trosset, de dacsa, la mare el donava a xatre. I per la golosia o d'això, de menjar-me'n un, em menjava l'altre. Sabó el fèiem en casa, en oli, ben fet en un caixó. Hi havia una dona que era la mare del tamboró, que el tamboró que viu, a les monges clarisses viu. Anava i feia el sabó. El posava dins d'una caixa de madera i després venia i el tallava i feia pastilles. Això de l'oli que sobrava. Ma mare feia sabó de l'oli que sobrava i oli que potser compràvem més feien sabó i llavava. I unes pastilletes que venien per nosaltres dutxar-nos entonces, o jo no sé, seria això, perquè jo trobo que de sabó no mos llevaríem, seria algunes pastilletes o algo que hi hauria per a poder-te llevar. Estiguar era algo com molt extraordinari, no? El anar al muntanyar i arreplegar els materials per a poder-te fer una barraqueta i passar allí una temporadeta a vora la mar. Igual eren barraquetes de senill, de canyes,
N'hi havien de fusta prou més avant, això ja va ser un poc més avant, però al principi estiuar era d'uns quants dies en l'estiu, no era tampoc fer tota una temporada d'estiu. I la gent allí feia tot, vull dir, cuinava, si no hi havia au ja la portaven en cànters i sobretot també en Sant Jaume i aquestes èpoques, clar, la gent feia molta festa. Carregaven el carro i la burreta i se n'anaven cap avall i muntaven aquestes barraques i feien festa i portaven menjar i la guitarra, vull dir, i la gent, doncs això, o sigui, es muntava la seva festa en aquests dies d'estiu. Nosaltres estiuàvem, m'abuelo tenia. En el terme d'Alqueria hi havia una casa que es diu, que actualment conserva els muros laterals i algun sòtano que n'hi havia entonces. I entonces aquesta casa era una casa de jesuïtes i els jesuïtes tenien allí 100 fanecaes d'hort. 100 fanecaes d'hort que els jesuïtes van anar alquilant parcel·les a distintes famílies. M'abuelo tenia 22 fanecaes allí en la propietat eixa i nosaltres anàvem menudets a berenejar allí. Enfront de la casa eixa hi havia, m'abuelo tenia, antes dels jesuïtes, tenia 4 fanecaes. N'hi havia una caseta menudeta que tindria 30 o 35 metres quadrats. Però anàvem a estiuar allí, quan s'acabava el col·legi, anàvem a estiuar allí a la casa d'Enric. I en la casa gran, que era una casa senyorial, tenia forn, 8 o 10 habitacions, era una casa molt gran. N'hi havia 4 famílies que anaven totes a estiuar allí. Nosaltres teníem la casa menuda de 35 metres i enfront teníem 3 habitacions i, clar, la casa era molt gran, era una casa com si fos esta, un caseró molt gran, en piso i tot, i anàvem allí i ja estàvem. D'allí anàvem a Alqueria a comprar la carn, el pa i a missa. A missa això era precis anar entonces. Anàvem tots allí a missa. I, clar, allí en l'estiu es formava 4 o 5 famílies, totes de rogle, trotejant, encenien el forn, un feia coques, l'altre pebreres facides, l'altre tornava moniatos. I fem una tertúlia grandíssima. Jugaven a les cartes, moltes jugaven a les cartes, per rogles, un jugava a les cartes, l'altre al parxis, l'altre al dòmino, saps? I així ne passàvem. I allí en el camp teníem tota classe de fruta, raïm, pomes, ciruelos, melons, pavilles, teníem de tot. En l'època aquella nosaltres teníem de tot allí. Tenia una germana, dic una cosina germana, que anava en ell a estiuar, i l'home feia una barraca. Primer que res, això també és un episodi bo per contar. Anàvem buscant el senill per les sèquies i el demanaven als amos d'estros en aquell entonces. Segaven el senill, ara no sé com es diu en castellà, però en fi. Senill i borró. I el segaven i el tenien sec allí. Després anaven, muntaven l'armassó de la barraca, feien un departament. Jo em quedava el que era la part de fora, diguem, el sombrall. I dins estava la meva cosina i les xiquetes tenien una xiqueta en aquell entonces, però en seguida ho muntava, feien l'armassó i ho muntaven en el senill. El senill, tot molt assellat, gastaven, feien molta feina gastaven. I estiuàvem fins poc més o menys la mare d'agost. A partir d'ahir ja venien les tormentes i això, i la gent pegava per a casa. Els llevadors eren llocs tradicionals, vull dir, a Oliva n'hi havia un a Verge d'Olles Vives, això no el recorde, però després, en l'any 32, es va construir el llevador de la Vall de les Fonts. I este sí que el recorde.
estava situat on està avui en dia la Creu Roja. Bé, doncs les dones havien d'anar al llavador, precisament, a fer la seva feina de la bugada, clar. I allí, a banda pròpiament de fer aquesta feina, també es convertia un poc en un centre de convivència amb les altres dones, de xerrar, de contar-se històries i demés. I després ja acabaven el treball de la neteja i cap a casa. És també curiós que n'hi havia un abeurador per als animals adossat al llavador. La roba la llevaven en el viver i també n'hi havia moltes dones que se n'anaven al riuet, que era un riu que passava per vora on està el cementeri a llevar la roba també. Llevaven de totes les classes. Lo normal era el viver. Anàvem al riuet, anàvem també a les fonts d'oliva i llevàvem allí. I després agarràvem la gaveta o el que fora i anàvem a casa. I jo me'n recorde que anava moltes voltes a les fonts. Que estava lluntet, però on anàvem. A ma casa n'hi havia aigua corrent. Sempre hem tingut l'aigua corrent. I llevàvem, n'hi havia un viver que era així quadrat i al costat estava el llavador que era així a voltets llarguets i allí és on llevàvem la roba. I les teníem allí al pati o al terrat, conforme volies. Anàvem al riuet a llevar. A la font de Puça, allí llevàvem, allí visc jo. La posarem en una burreta a la fronteta de Puça i agarràvem el cabàs en la burreta i anàvem a la font de Puça amb una quadrilleta de 3 o 4 xiquets en una burreta que tenien uns i altres i ho passàvem molt bé. També hi havia, així en Oliva, uns puestos que es deien les fonts, que anaven les dones també a llevar allí a les fonts. Ha anat a llevar a rius, en el cabàs del cap, a lo que és Lluís Vives. Era una séquia que venia de la part de Gandia, del riu del Coll, i allí en una pols de madera baix del braç, al cap, vaig complir els 13 anys, ahir vaig deixar Figuera llevat en una post i em vaig quedar a soles. I una dona major, la tia Roseta, ja acabes, bonica, t'ajude, que no vull deixar-te soles. Dic, ja, tia Roseta, tinc 13 anys. Respecte a la venda ambulant, era molt curiós clar, t'havien de portar a casa tot allò que no tenies, no hi havia tantes botigues, tants comerços com avui, qualsevol cosa trobes. Per exemple, hi havia l'esmolador. L'esmolador era una persona molt coneguda, a més que anava en la seva flauta de pa, que feia una musiqueta molt coneguda, no? I ja sabien les dones que havien de treure les tisores i havien de treure els gabinets per esmolar. Després també estava el tio Paraullero. Tio Paraullero, si se te trencava una varilla del paraigües, doncs havies d'esperar a que passara el tio Paraullero per a poder-te-lo arreglar. Després un altre dels oficis i dels que anaven ambulants per els carrers era el matalafer. El matalafer t'havia de buidar tota la llana de dins del matalab i estovar-lo i posar-lo.
Després també hi havia un senyor que es dedicava a arreglar perols. Vull dir, si se te feia un forat al perol, doncs aquell home s'assentava a la vorera teua i allí treia els seus ferraments, les seues eines i t'arreglava els perols. Hi havia un personatge, este és molt d'Oliva, que li diuen el tio Rotovero. El tio Rotovero portava un carro, una burreta, i venia aigua en garrafes perquè diuen que era una aigua que tenia propietats. No sé exactament si eren per al rinyó o per a què, però diuen que tenia, i anava venent l'aigua per el carrer. Després les cadires al cap del temps, la bova, s'estropejava la bova i havia que canviar-la. Pues també teníem l'embobador, amb les seues tires de bova que portava i les tirava en la vorera també. L'arrop, que era l'arrop i tallaetes, això era molt tradicional també, com a venda ambulant. I una cosa que ens han contat és el tema de les pells de conills, que es canviaven per caixetes de mistos. Jo això no ho he acabat mai d'entendre. Suponc que elaborarien alguna cosa amb la pell de conill i a tu te feien un regal i te donaven una caixa de mistos barata la pell de conill. Coses d'estes són les que més o menys recordem de la venda ambulant, sí. Jo recorde de la venda ambulant, persones, per exemple, les Marianes, pescateres, anaven les dues germanes agarrades en un caixó de madera, el peix dins, i anaven xillant, dones peix, i corrien pel poble venent Després ja es muntaren al mercat i anaven al mercat. Els divendres anàvem al mercat a comprar i normalment, quasi tot, mon abuelo mateixa era llaurador i feia de tot. I li donava a ma mare de totes les coses que tenien, de fruta, de tot, com entonces tenien de tot. També n'hi havia paraetes que venien d'això, arròs i tot això sí que anaves a comprar-ho a la botiga. Eren botigues, era una casa que havien posat botiga i en pau, no era res de supermercats. Que l'afilador anava pel carrer i anava xiulant a l'afilador i en seguida eixíem. Era una botiga de tot, des d'aliments, perquè en l'època de la guerra el racionament que feien era d'arròs, oli, el que tenien. Després tenia un apartat de llibres, un altre apartat de llibretes, bolis, llapis, borrador, tot. I en si un altre apartat de cuentos. Moltes persones feien productes del camp i posaven a la porta de casa per a vendre el producte. Les que tenien penques o bledes penjaven la penca allí al portal de la porta perquè la gent veiera i anara a això. Això era normalment el que jo recorde de la venda ambulant. Hi havia moltes persones que es dedicaven a fer fem, matèria orgànica, i la venda dels animals que anaven anant, n'hi havia uns quants que anaven al cabàs darrere quan feia, que hi havien dit que es deia salva si caga. Tot això me'n recordo a penes. Hi havia homes que eren els matalafers que en quant venien, treien tota la llosa, la posa i la feien així, la feien estovar perquè i molt fent i ja estaven. Matalafs normalment els que utilitzàvem en casa, quizá el de primera classe, podríem dir, és el de llana, i els de més humils o de segon classe són els de borra. La llana ja sabem que és de les ovelles i la borra normalment era dels tèxtils, de lo que realment, potser del deterioro, i el que es fan, les borretes eixes que es fan en la tela,
pues això era més. Sin embargo, tenia un tractament, i el tractament l'havia de fer pues, normalment un que entenguera, i és el que venia desfer el matalaf, i entonces en dos vares, una per pegar-li i l'altra per expulsar, normalment, entonces ell, pues, podríem dir, remossava un poquet i netejava tot el que podria haver, a lo millor en la llana, que s'havia desfet, pues entonces, pues, després estirava, igual com la borra. La borra també necessitava un poquetet d'esponjar-se. A l'any i mig, un home que ha mort vivia al carrer Les Fonts i en una tralla, una madera, la treballava tota. La feia molt bé. I això és el que després els gitaves, i els gitaves amb més gust, vamos, més planet, diem ara. Ara els espuma, però sempre s'ha dit que és més sa el dormir en un matalaf de llana. Però llana passajera de la que havia. Després va vindre la més bona i ho van canviar tot. I aquí tenia pallorfes, i conforme podien, o com es diu, gorra. Però jo no he conegut això. Jo he conegut llana, i prou. A nosaltres, quan ens varen dir que havíem d'entrar al seminari, pues ens obligaven a donar un sac de llana per a que ens feren el matalaf allí, perquè el matalaf era personal, de tal manera que quan t'acabaves la carrera, i així va ser, pues aquest matalaf te'l portaves a casa si volies. Els pares les tenien de llana i nosaltres les xicones les teníem de borra. Dormien juntes, la meva germana i jo, perquè érem les dos. Uns tenen la fama i altres carden la llana. Que això aplicat, per exemple, al barret, sempre s'ha acusat a les dones de que són més barreteres, quan nosaltres també, els homes, quan ens agarrem, pues, per això pot ser aquest refran molt bé dedicat a elles. Les nits de família eren, per exemple, a l'hivern, molt recollides davant de la llar, on es contaven històries a les persones, es comunicaven més que avui en dia. Als xiquets ens contaven històries. Si havia quedat alguna feina per fer del camp, o inclús gent que sabia fer manualitats per a fer espardenyes en la llata i amb productes vegetals, fer algun tipus de treball. Això en l'hivern era prou habitual. Ara, l'estiu era viure-lo al carrer. O sigui, viure-lo de manera que els veïns eren com una família tots. Era l'estar compartint en el carrer, estar disfrutant de l'estiu, les cadires estaven al carrer, a mitjan vesprada les dones feien la seva costura i escoltaven la ràdio. Allò era, la veritat és que era això, com una família, estar compartint realment aquests moments de l'estiu. Les portes eren obertes, ja t'he dit. Era preciós. Era bonico perquè era una familiaritat tan gran que no tenies por a res. La casa oberta, Maria, i Maria potser estaria en un puesto que no podia eixir i al cap d'un ratet, però allí, nada. No s'ha conegut mai ningú fraude, ninguna cosa, no. Tot era amistat. El voler-se uns als altres a tota la vida serà el mateix d'alguns que són
massa sinvergüences. I algunes persones que només fan que fer pegats pels altres. Pegaets, ajudaetes, a fer faena, anem-on i fem això, anem-on i fem allò. Esos tenen una altra vida, teníem una altra vida, pobrets. Luego tiràvem avant en què havia poqueta cosa. Deixaves la clau al pany i podia entrar qui volguera, però normalment, sense això. Però ara... Vinga bé, que te les deia. Antes no criticaven a ningú. Però avui n'hi ha bona cosa que tenen la llengua ben llarga. Nosaltres no ho vam passar mal, menudes. Mos en ris prou. Mon pare era molt xiquero i mos feia... Entre que jo m'agradava cantar i mon pare em feia palmes, doncs allà anàvem. A la nostra manera érem feliços. Ara tenen que tindre més coses per ser feliços i encara no tenen prou. Nosaltres antes jugàvem a les boles, a botar a la corda i tot, érem feliços, a casar-nos. Però ara, mare de Déu. Però avui, que planten cara a les mares i a les abueles més. Perquè les abueles diuen que això nosaltres no ho entenem. No ho entenem. No d'entendre, clar que ho entenem, ben entès. Però les mares fan, no li diguis res, no li marmoles, que es fa nerviós. Ai, per l'amor de Déu. Vale, pues. Tot ha canviat a poc. Ara dona glòria anar on vas. A cada persona i a cada puesto saps bé com són. Si el volen, si no el volen, si treballen bé, si no treballen bé. Ara tens de tot en esta vida.